dia, oxigenats! Soc en Marc Illa, ornitòleg, i us parlo des de l'Illa de l'Aire, just al sud de Menorca. Aquí fa pocs dies que vam començar la campanya d'anellament per estudiar la migració de primavera dels ocells a través del Mediterrani. Moltes espècies d'ocells són migradores, passen l'hivern a l'Àfrica. Algunes ho fan a la zona nord, els que anomenem els migrants presaharians, i altres ho fan més al sud, els que anomenem els migrants transsaharians, perquè travessen el desert del Sàhara. A la primavera, totes aquestes espècies inicien el seu viatge de retorn a les zones de reproducció, principalment a Europa, i per fer-ho han de passar dues grans barreres físiques. Una és el desert del Sàhara, per les espècies que els hi toca passar-la, i l'altra és el mar Mediterrani. Aquí darrere nostre, en 400 quilòmetres en línia recta, no hi ha cap altra zona de terra i arribaríem a les costes d'Algèria. Els ocells, i en especial els ocells petits, els passeriformes, que coneixem, el que fan és creuar el mar per qualsevol punt, des d'on siguin, i intentar fer-ho el més ràpid possible, idealment en una sola nit, ja que la majoria d'aquestes espècies, a més, migra de nit. Això fa que illes com aquesta, i tantes altres del Mediterrani, siguin molt importants perquè aquests ocells puguin parar a descansar i fins i tot, si els hi fa falta, alimentar-se i poder continuar amb el seu viatge. Fixeu-vos en aquestes imatges d'un grup de cames llargues que van estar l'altre dia amb nosaltres tot el dia a la mateixa roca, descansant, simplement perquè segurament ho necessitaven després d'un llarg viatge, d'un llarg creuament. Altres espècies el que fan és alimentar-se força quan són aquí. Fixeu-vos en aquests mosquiters que s'alimenten bastant activament a les flors de tamariu, ja sigui d'insectes o de pol·len. Aquesta campanya d'estudi es basa en la tècnica de l'anellament científic. Es tracta de marcar els ocells amb una anella, els de capturar primer amb unes xerxes inofensives, necessitem unes titulacions per poder emprar aquestes xerxes per poder anellar, i quan tenim l'ocell el duim aquí a l'estació i li posem una anella que és identificativa per a cada ocell en concret. Una de les coses més importants que estudiem aquí, a part de la fenologia migratòria, quan arriben, quan se'n van, quines espècies arriben primer, és la condició física, que com ja parlaven abans, és molt important per poder arribar a les zones de cria en bon estat de salut. Una de les coses que estudiem aquí precisament és aquesta. Quina és la importància que tenen aquestes illes o illots per als ocells, què necessiten aquí quan són aquí, i aquestes dades són molt importants perquè ens permetin conservar aquests espais, la importància que tenen, tant pels ocells que viuen a la pròpia illa i als voltants, com per tots els ocells migradors que necessiten fer parades aquí per una cosa o per una altra.